Benvinguts a la pagada de misteri. Us esperen històries reals o no? Les nostres llegendes. I el pan de Sam, bandoler llegendari, com no n'hi ha hagut mai cap aquí a la contrada. I la Beatriu, la pobra i desgraciada Beatriu. Quina desgràcia que acaba de passar! Acaba de morir de part! I ha deixat 3 criatures precioses! I aquell pobre home, què farà ara? Silenci, sisplau. Les nenes estan soles a casa. Però, què feu tan mudades? I qui us ha fet les trenes? I qui us ha fet el berenar? Hi ha la Mare. La mare? Calleu! Això no és possible! Aquí passen coses estranyes, eh? Què és això? Un amor petita que treu els peus dels bolquers. Costamunt diuen que han vist un estrany ocell negre. Vagin a veure si ho veuen. Millor si no n'heu sentit a parlar mai. Molt millor. Això que era de casa humil. Però diuen que va vendre l'ànima al dimoni a canvi de 7 bosses de monedes d'or. A l'habitació del Roig acaba de passar una demògra. No us atureu! Pugeu cap dalt! No us quedeu aquí baix! Ni cos, ni ànima. No has vist aquell ocell negre que acaba de sortir volant? Tot el dia que l'he sentit donant cops de bec a la finestra. L'he vist que s'ha posat damunt del seu pit i... Ho he vist amb els meus propis ulls. I ens va deixar dit que quan es morís volia que li fessin fer dir unes misses. Creia que així sortiria més aviat del purgatori. Vos no us ho creieu, però aquesta i jo ja fa un parell de dies que la veiem. L'he vist! No veieu, no us atureu, afanyeu-vos. Sento, Però què et passa? Què tens? Què et passa? No se m'ha pregut. He vist a la vella. Sento, ajuda'm, sisplau, anem a veure Corre, el anem, cèntim. No us recordeu de mi, oi? Sóc aquell que un dia vas criticar. Sóc aquell que tot tous tem. Aquell que encara no sabeu si sóc veritat o sóc una invenció. Sí, sóc el Panna. Oh, Déu meu! Qui t'ho ha fet, això? Oh! Un fill fer-li això a una mare! Com s'has vist? Maleït Panna! No és veritat! No m'ho crec! Que no m'ho crec! Jo no hi aniré pas a comprovar-ho! Aneu-hi vosaltres, si voleu, al cementiri! És que encara no sabem on han enterrat el Panna, ni tan sols si vol tapar els rodals. Diuen que l'han mort i l'han tallat a trossos. Blasfèmia! Tot això fou escrit aquí per la bèstia maligna que havia seduït i corromput a la Beatriu. Cremeu-lo! Beatriu meva! Filla meva! Marxem d'aquí! Alliberem-nos! Alliberem-nos, Beatriu! No sabria com explicar-li, pare, la meva felicitat d'ençà que vaig pecar. Aneu, marxeu d'aquí. Marxeu abans de que les ombres del seu cor s'apoderin del vostre. El serafí de Cal Potarranco, el sereno de tous. Sé que realment voleu veure la bèstia. Sé que realment teniu la curiositat. Seieu i acomodeu-vos. I aquí podreu veure la bèstia! I aquella nit càlida i plena de tempesta de 1911 hagués encongit l'ànima de qualsevol de vosaltres. Dins d'aquell bosc em movia amb rapidesa com una ombra sinistra. Semblava que havia sorgit del no-res. El bestiar de les masies alertava amb neguit de la meva estranya presència i ni tan sols en arribar aquí, al petit poble de Tous, em veia ningú. Inquieta, se n'adona que una ombra desconeguda és dins de la seva cambra. Entre sospirs i carícies, entre mirades i abraçades, l'honor
de la Beatriu és consumat. Aquí en teniu la prova. Mireu-lo, llegiu-lo, creieu-lo. A cada plana hi trobareu la seva signatura. Aquest és el contracte que signen les meves mullers. Com podria explicar-li, pare, la felicitat que sento d'ençà que vaig pecar? Perdoni per no ser el qui vos voleu de mi. I diuen que les nits de tempesta encara es poden sentir uns plors a la llunyania. Els del pare de la Beatriu, que no va aconseguir rescatar la meva enamorada dels meus encants. Em podeu alimentar les flames de la foguera. Jo no les vull per res.